dia de la pilota ha sigut del Sant Feloenc. És normal que el seu equip en construcció, tots els jugadors nous, i el Sant Feloenc sabem que és un equip que et domina a través de la pilota, sobretot aquí a casa. La nostra missió en aquest aspecte era intentar controlar-los, no aconseguir gaires ocasions, que jo crec que això ho hem aconseguit, i aprofitar les nostres. Era una mica el partit que volíem o que pensàvem que podia passar. Després el segon crec que tot ha sigut més còmode, ells han baixat també físicament, nosaltres hem millorat molt en pilota, sobretot els últims 25 minuts i hem pogut sentenciar. Però bé, deixa de ser un partit anivellat i per molt bon Sant Feloenc. Sí, crec que defensivament, no només la defensa, tot l'equip ha fet molt bon treball, sobretot la segona part, som capaços de defensar molt més lluny de la porteria. En la primera sí que sense generar-nos gaires ocasions ens han dominat, han arribat a l'àrea, però bé, nosaltres també tenim les nostres ocasions a la contra. Partit, crec jo, de principi de temporada i de visitant. Estem molt satisfets. La importància que tenen les dues àrees. Nosaltres, futbol pots fer més maco o més estètic, però al final el que marca la diferència són les dues àrees. Centrals, porter i tenir una bona davantera i que facin gol, això és clau. No és l'únic, però és veritat que és segurament el més determinant. En aquest aspecte, els dos davanters han fet gol i estem molt satisfets. I la defensa ha aconseguit molt poc gols. Ha fallat el primer gol del Parada, que ha sigut una errada força una mica general de tot, una jugada que molt fàcilment ens han aconseguit marcar gol, això ja et determina una mica. Sí que posicionalment hem portat l'iniciativa, també una mica perquè el Parada no s'ha replegat, però no hem estat capaços de generar pràcticament molt poques ocasions de gol clara. Hi ha hagut alguna jugada a pilota aturada que n'estava a prop, però no hem estat capaços. I després, a la segona part, una mica abans hem arribat alguna vegada, hi ha hagut una bona aturada del porter del Gianni, arriben l'expulsió, ens hem quedat uns mesos i a nivell de força que estaven justos i ells han aconseguit arrodonir una mica el marcador.